M'agradaria parlar-te de la importància que té fer un bon diagnòstic facial abans de comprar-te un producte per la teva pell. De la mateixa manera que nosaltres, com a professionals de l'estètica i cosmetòlogues, fem un bon estudi facial abans de fer un tractament o un altre, de la mateixa manera té importància que tu coneguis la teva pell abans de comprar un producte. Sovint desconeixem els signes que ens dona la nostra pell. Per posar un exemple, jo puc pensar que tinc una pell greixosa perquè tinc granets i el millor que li passa és que aquesta pell està asfixiada o estic passant per un període d'estrès. Llavors, què passa? Que si jo em compro un producte per pell greixosa estic agreujant un problema a la meva pell. És només un petit exemple per fer-vos entendre la importància que té conèixer la teva pell abans de comprar un producte, perquè aquest sigui adequat al que necessita la teva pell en aquests moments.